Darrer dia de cribratges massius a Manresa, amb menys afluència de gent que la resta de dies. Aquesta era la imatge aquest matí a les portes del casal cívic de la Font dels Capellans, on s'hi feien PCRs a veïns i veïnes dels barris de la Font i de la Sagrada Família. Durant tot el dijous es van fer fins a 732 PCRs en aquest barri de la Font, que sumats als que s'havien fet la setmana passada al casal de les Escudines i dimarts i dimecres a les Bases, dona un total de 3.825 PCRs fets a la capital del Bages en 5 dies, a falta de tenir les dades d'aquest divendres. Així s'han superat amb escreix les 3.000 proves que s'havien plantejat inicialment per als 6 barris manresans: les Escudines, Barri Antic, Poble Nou, Carretera de Sant Padó, Font dels Capellans i Sagrada Família. I és que aquests són els barris en què s'havia detectat més de la meitat de casos de coronavirus que concentra la ciutat. Els cribatges massius s'han fet amb l'objectiu d'aturar el creixement de contagis per evitar el descontrol. I és precisament per aquest motiu i per responsabilitat vers la família que els veïns han decidit de fer-se la prova. Penso que sí. Si vingués tothom, se sabria, hi hauria una fotografia de la realitat, no? I llavors, a partir d'aquí, es podrien fer actuacions. Clar que demà passat hauríem de tornar-hi, no? Però com a mínim un moment concret, doncs, es té la fotografia de tota la població. Bueno, per, més aviat per la meva mare i per l'entorn, i per no... Tinc un despatx, també, i per seguretat de tot. Una prova que consisteix en posar-se un palet pel nas per treure'n una mostra de la mucosa i analitzar-ho al laboratori de Sant Joan de Déu, que cada dia ja analitza un miler de PCRs més. Hores d'ara, a falta de conèixer tots els resultats, només un 1% de les proves fetes amb aquests cribratges massius a Manresa havien donat positiu. Recordem que s'han pogut fer la prova als veïns d'aquests 6 barris manresans que tenien entre 15 i 64 anys i que no presentaven símptomes compatibles amb la Covid-19.